Bon vespre. Benvinguts al debat amb les alcaldables i els alcaldables de Valls, que hem organitzat de manera conjunta el Setmanari Alvallenc, TAC12 i HIT103. El debat que hi hem convidat les alcaldables i els alcaldables a la ciutat de Valls, que representen els partits polítics que ja tenen representació a hores d'ara al consistori i també els que hi concorren per primera vegada. Es tracta de Maria Carmen Pujades, de Podem Valls, Cristina Laïz, de Ciutadans, Francesc Caballero, del Partit Popular, Rosa Maria Ibarra, del Partit dels Socialistes de Catalunya, Esther Huguet, de la candidatura d'Unitat Popular, Jordi Cartanyà, d'Esquerra Republicana de Catalunya i Dolors Ferrer, de Junts per Valls. El debat, seguint la línia dels ja realitzats des de TAC12, està estructurat en dos grans blocs temàtics. Sabem que damunt la taula, de ben segur, hi haurà molts altres temes que hauríem pogut incloure, però el temps és finit i amb aquesta premissa hem treballat per facilitar que els candidats i les candidates puguin expressar les línies generals del seu programa electoral. D'aquesta manera, dels dos grans blocs, primer podran fer una intervenció d'un minut a manera d'introducció i després podran intervenir fent-ho fins a un màxim de 5 minuts en total en cadascuna de les seves intervencions. Comencem amb les propostes per al Barri Antic i començaríem per Maria Carmen Pujades, de Podem. Cristina, començo jo? Sí. Hola, bona tarda. Lo primero, agradecer a los organizadores por la invitación a este debate y pediros disculpas porque no soy política profesional e imagino que esto con los nervios pues se notará. Las propuestas que llevamos nosotros para el Barri Antic es un plan de ayudas y subvenciones para la rehabilitación de las viviendas, una mejora y eficiencia energética para los edificios con la bajada de la factura de la luz, una rehabilitación de Calpadró para ganarlo como equipamiento municipal. Llevamos también propuestas urbanísticas de reurbanización y iluminación para las calles y las plazas. Tenemos unas propuestas de equipamientos de crear un casal para juventud que se pueda emplear también para personas con capacidades diversas. Sobre el tema del Museo Casteller, lo que queremos es controlar el modelo de gestión para evitar que sean políticas de externalización. Bé, continuarem amb Cristina Laïz, de Ciutadans. Bueno, muchas gracias por la invitación a este debate. Agradecer a toda la gente que ha venido de Valls a asistir al mismo y a vosotros, a HIT103 y al Vallenc, por organizarlo. El proyecto de Barri Antic que defiende Ciudadanos es un Barri Antic rehabilitado y renovado, un Barri Antic que respire, donde se ubiquen nuevos espacios abiertos que lo descongestionen y en el cual se ayuda a los vecinos a rehabilitar sus viviendas para poder ponerlas en alquiler o en venta. Un Barri Antic seguro, sin ocupación, sin narcopisos. Un Barri Antic con cabida para todos, donde haya piso social, turístico, para los jóvenes o para uso privado. Un Barri Antic que vuelva a ser el corazón de Valls, tras las políticas de urbanismo que desplazaron a la población hacia el norte, donde no hay comercio de proximidad, pero sí contamos con los grandes supermercados que han ahogado en parte el comercio de proximidad de Valls. Un Barri Antic con instalaciones renovadas como Capadró o nuevas como el Museo Casteller, que puede ser más que un museo temático con una correcta gestión. En Ciudadanos queremos construir un Valls para todos. Francesc Caballero, del Partit Popular. Molt bona tarda a tothom. L'obligació del governant, a banda de la gestió del dia a dia, és detectar els problemes abans que siguin reals i anticipar-se treballant per evitar-los. A Valls no ha estat així, no s'ha fet, i l'estat actual del Barri Antic és el que és i que tots coneixem. Abandonament absolut i gestió municipal no implicada en el mateix. Tots els partits presents actualment a l'Ajuntament han governat, excepte el Partit Popular. Per tant, tots són corresponsables de la seva degradació i de la situació actual. El Partit Popular treballarà per retornar al centre històric el paper de centralitat que va tenir en el seu dia. Volem un Barri Antic viu, realment viu, com era fa molts anys, i no tan sols amb edificis nous, que és important, sinó amb persones que hi visquin, amb comerços que obrin cada matí, amb activitat. I això ho farem amb les propostes que després, al llarg del debat, anirem explicant detalladament. Rosa Maria Ibarra, del Partit dels Socialistes de Catalunya.
Sí, gràcies. Molt bona tarda a tots i a totes. Bé, per nosaltres tots els barris de la ciutat són importants perquè tots formen, al cap i a la fi, el projecte del que ha de ser Valls. Però el barri antic per nosaltres necessita una actuació directa, necessita una actuació contundent per tres raons fonamentals. Primer, per la seva història, pel que representa històricament. Segon, pel que representa com a identitat de ciutat. I tercer, pel seu punt de degradació. Nosaltres plantegem actuacions urbanístiques que creiem que no han d'anar a l'espai públic, sinó que s'han de centrar en l'espai privat, en la rehabilitació dels edificis, en la construcció d'habitatge de qualitat en el nostre barri antic. Aquestes polítiques urbanístiques, que després intentaré desenvolupar-les perquè un minutet et dona per molt poc, han d'anar complementades amb polítiques també socials, amb polítiques d'impuls econòmic, sobretot comercial, que ha perdut el barri en els últims anys, i amb polítiques també de millora de la neteja, de millora de la seguretat, de millora de la convivència, en definitiva, centrar-nos en el barri antic de manera transversal i no només enfocar-nos en la part urbanística. Esther Huguet. Moltes gràcies. De la candidatura d'Unitat Popular. Bona tarda a tots i a totes. La CUP entenem el barri antic com el centre històric, com el cor de la ciutat, com el centre de tots els vallencs i totes les vallenques. La degradació social i la deixadesa urbanística creiem que ha arribat a límits insostenibles. Això no pot continuar així i cal passar comptes. Assumir responsabilitats d'haver mirat cap a una altra banda i no haver prioritzat la intervenció. La CUP vol recuperar tres propostes històriques i consensuades que han caigut en l'oblit. El centre cívic ha estat una proposta de consens i la CUP la torna a posar sobre la taula. L'equip de govern l'ha fet caure en l'oblit durant tota la legislatura. El segon, l'habitatge. El centre històric té una problemàtica específica a la resta de Valls. És on cal posar gent a viure i és on tenim més habitatges buits. I el tercer i l'últim, intervenció comunitària. Intervenció decidida, valenta des del carrer. L'Ajuntament no ha estat valent per afrontar els problemes comunitaris. I aquí ha passat tothom. Hi ha passat Esquerra, hi ha passat Convergència. Un minut. Els nivells de pobresa... Un minut. Continuem. Jordi Cartanyà, d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies a tots i a totes. Jo sóc fill del barri antic, des de que vaig néixer aquí visc, i el barri antic hi ha viscut les èpoques més glorioses i les èpoques més fosques. Conec les seves necessitats, les oportunitats, les febleses, tal com està, i crec que hem de tornar a fer bategar el barri antic. Fa molts anys, que masses anys, que s'ha anat degradant. Hem de fer que sigui un espai per viure-hi, un espai per treballar-hi, un espai per passejar-hi, per comprar-hi, per anar-hi a fer el vermut, per parar-se a fer un cafè, per anar a sopar tranquil·lament. Hem de fer que tingui vida i que hi sigui sempre. Necessitem recuperar aquesta activitat. És evident que l'habitatge, el comerç, la restauració i els equipaments ens ajudaran a fer-lo reviure, però bàsicament el que ens cal és que hi hagi vida constant i que hi hagi activitat, ha de ser viu i dinàmic. Hem de fer bategar un altre cop el barri antic, perquè hi ha molts vallencs i vallenques que hi tenen molts sentiments i molts vincles emocionals. Per això, com a alcalde, m'ocuparé del barri antic. Dolors Ferrer, de Junts per Valls. Bona tarda. En primer lloc, agrair a HIT 103, al Setmanari El Vallenc i a TAC 12 per aquest debat. Crec que és molt encertat que el primer bloc sigui el barri antic, perquè és el nostre eix principal de programa electoral. Després entrarem en propostes concretes. Però en el barri antic, en aquests anys, hem avançat, però hem d'anar més enllà. Ens cal creació d'habitatge, recuperació de patrimoni, reactivació del comerç, seguretat, i això ho hem de fer entre tots i per tots. I jo els hi proposo una cosa. Els hi proposo un pacte de ciutat pel barri antic, amb tots els partits polítics, amb totes les entitats, amb tots els veïns i les veïnes, sobretot amb tots els veïns i les veïnes, perquè són els que viuen la realitat del barri antic cada dia, i per tant aquest és el meu compromís, disposada a parlar de tot i amb tothom. Bé, doncs, si els sembla, disposen de 5 minuts d'intervenció en total, en conjunt. Quan els hi manqui un, els avisaré, els advertiré de que ja comença el compte enrere. Els convido a que puguin anar interpel·lant i parlant sobre quines són les propostes que ofereixen cadascun de vostès per al barri antic. Endavant.
Sí, gràcies. La senyora Ferrer deia que s'havia pensat molt en el barri antic. No sé pas on ho veu això, de fet, fins que els veïns no es van venir a manifestar en el plenari, no es va engegar la taula del barri antic i no es van començar a posar, diguem-ne, a buscar solucions consensuades. Però jo estic amb vostè, evidentment hem de fer un pacte de ciutat de tots els partits pel barri antic. Jo crec que tots estem d'acord que hem d'actuar de manera prioritària en el barri antic. Nosaltres, les propostes que tenim urbanístiques no ens les hem inventat. Nosaltres apliquem solucions que s'han aplicat en altres ciutats i que funcionen. Nosaltres proposem un pla de xoc, que tindria tres fases. La primera, la creació de l'oficina tècnica, que seria la que gestionaria aquest pla de xoc, amb subvencions al 100% per als ITES, per les inspeccions tècniques d'edificis, una segona fase que comportaria la subvenció del 100% dels projectes de rehabilitació, que intentaríem que fossin projectes que es fessin per illes de cases, és a dir, que la rehabilitació fos més gran, i una tercera fase en què l'Ajuntament signaria, arribaria a acords amb consensos amb els propietaris per tal que es fessin les rehabilitacions i d'aquesta manera, si l'Ajuntament participés en aquesta rehabilitació, posar a través de l'Ajuntament l'habitatge en lloguer. Això conjuntament amb l'actuació de l'Ajuntament en aquelles àrees que ja estan tacades com a expropiació i que l'Ajuntament ha de fer de tractora. Nosaltres estem plenament d'acord amb que cal un acord entre tots i per això hi ha el pla estratègic i hem participat tots i crec que properament doncs, el podrem posar en desplegament, però nosaltres tindríem quatre eixos que creiem que són bàsics per revitalitzar aquesta vida al barri antic. El primer és l'actuació d'habitatge i veig que tots estem d'acord, per tant és profitós perquè aquest Ajuntament actuarà en temes d'habitatge. Hem de millorar la rehabilitació i hem d'actuar públicament perquè no podem esperar que la iniciativa privada només gestioni el barri antic. Tenim unes estructures de cases estretes i altres, hem d'aconseguir canviar la modalitat d'habitatge, ajuntant habitatges, treballant amb habitatge horitzontal, amb ascensor, adaptats, i tindrem un problema de mobilitat i aparcament, perquè en la majoria de cases del barri no hi ha lloc per aparcament. Nosaltres proposem fer un aparcament en vertical, que quan passis pel carrer vegis, no vegis un aparcament, sinó vegis com si fossin habitatges, però que hi hagi places d'aparcament per a la gent que vulgui venir a viure al barri. Hem de facilitar i hem de fer l'atractiu. Un tercer punt seria aconseguir microilles d'activitat a moda de taca d'oli, promoure amb incentius aquells espais per restauració, aquells espais per comerç de proximitat i quilòmetre zero i aprofitar les sinergies que ens donarà el turisme amb el museu per revitalitzar aquests espais i que a moda de taca d'oli vagin creixent i vagin recuperant el barri. I finalment treballar el tema de seguretat ciutadana, la sensació de seguretat. Volem potenciar la figura d'un mediador que pugui treballar en els barris, que pugui treballar en tot arreu i ordenar amb una ordenança de civisme les actuacions al carrer. Francesc. En principi sembla que estem tots com d'acord, no? Que té que haver un pacte i així nosaltres ja ho estàvem dient des de l'any 99, però el que passa és que s'està tardant molt aquest pacte. El senyor Cartanyà diu que ell ha nascut i viu al barri vell. Altres persones han viscut molts anys també al barri vell i mantenim els nostres negocis apostant pel barri vell. Però abans la meva introducció deia que volem un barri vell, jo li dic barri vell amb tot el meu amor, no per aquest apel·latiu és diferent, però volem un barri vell viu, això vol dir gent que hi visqui, però per això tenim que fer atractiu que la gent vingui a viure. Deia abans que volem un barri vell que estigui amb comerços que obrin la porta cada matí, per això tenim que fer atractiu que els comerços vinguin a invertir. I volem un barri vell amb activitat, això vol dir que hi hagi vida, que és en definitiva el que abans també es comentava, però que hi hagi vida el que estem demanant. Nosaltres, per aconseguir això, hem de tocar diversos factors. I els anirem tocant a poc a poc per no fer una extensió molt llarga. Però la primera cosa, l'Ajuntament té que impulsar activament el desenvolupament del POM ja aprovat perquè realment es puguin executar coses i incentivar la gent. Tenim que obrir el barri i la ciutat als torrents, amb les parcel·les i ponts que ja estan dissenyats, fer-ho tot més obert, però per això hem de fer una sèrie de qüestions. Quines qüestions són? Comencem per la primera. Impost la primera que seria la política d'impost zero. Rehabilitacions, reformes i obres d'habitatges i negocis que siguin amb impost zero. A més de potenciar tots els ajuts per a la recuperació d'aquesta zona, així com l'impost zero per noves activitats i canvis de titularitat. Però a més tenim que donar-li vida amb altres factors, que és els que ja dèiem també fa molt de temps. Sempre hem sigut defensors, de fa molts anys, de l'any 99 ja, d'una residència de la tercera edat dintre del centre històric, perquè la gent gran pugui viure i pugui passejar pels carrers on van créixer i on van conèixer.
Demanem també un segon CAP que estigui ubicat al centre històric, amb un increment de places de dia. Però també es té que fer realitat la llar del jubilat, que ja està encaminada, però també d'una manera molt pausada. Tenim que tindre molts nous equipaments i millors, sense cap mena de dubte, però estudiats i ben col·locats, que tinguin utilitat. I per coordinar tot això d'aquí, a banda d'una oficina tècnica, com ja s'ha dit, nosaltres defensem una cosa que també havíem defensat ja fa molts anys, que és la figura del regidor de barri. I pensem que pel barri antic seria fonamental un regidor de barri que coordini aquestes necessitats entre la població i el que l'Ajuntament pot oferir. Però finalment també per això té que haver seguretat, i en aquest sentit potenciarem la policia de proximitat, una policia dissuasòria amb tolerància zero però a les actituds i activitats no correctes. Estrugueta. Sí, jo felicito el tema del pacte, la veritat, naltros, en totes les sessions que fem i que es fan a l'Ajuntament i som presents amb la idea d'anar cap al pacte o almenys a desenvolupar alguna coseta. El problema del centre històric són les polítiques que s'han desenvolupat fins ara, unes polítiques de dretes, d'asfaltar el carrer i esperar que la iniciativa privada ho arregli tot. Aquest equip de govern no ha volgut fer el que pensem des de la CUP que caldria fer: la intervenció comunitària i valenta des del carrer, la construcció del centre cívic que generi xarxa social i la intervenció en habitatge, un habitatge que recuperi els pisos buits. Sigui per desídia i per incapacitat, hem perdut l'oportunitat que ens va oferir la llei de barris. Molts milions. És ben cert, hem invertit molts diners en el centre històric, però això no ens ha ajudat a regenerar el barri. Perquè la CUP pensa que per regenerar no la fan els edificis, no la fan els equipaments ni la fan l'asfalt, sinó la fan la vida digna de les persones que hi fan vida. Us convido a que aneu interpel·lant entre vosaltres, així ho podrem fer molt més. Mireu, per nosaltres, per recuperar el barri antic, el que és clau és el comerç. Cal ser generosos amb el nostre comerç. Però no val dir reactivarem el comerç i que no hi hagi propostes concretes. Calen propostes concretes. Us en faré unes quantes de les que nosaltres proposem. Nosaltres volem que els propietaris que tenen locals buits, que decideixin posar-los en lloguer a un preu assequible, en primer lloc la llicència d'obres gratuïta i en segon lloc la bonificació del 50% de l'IBI durant els 5 primers anys. Millorarem l'estètica perquè els carrers facin goig, que convidin a passejar. Alliberem la visual de Sant Joan i el que és del campanar des del pàrquing del barri vell, amb una porta oberta que doni al cor del barri antic i a tot el que és la zona comercial. I promourem el mercat de productes artesans de proximitat al Call Jueu. I el que és molt important per nosaltres, mantenir el contacte directe del dia a dia amb tots els comerciants i tots els botiguers. Aquell contacte que nosaltres diem que els botiguers sols no ho poden tirar endavant i l'Ajuntament sol no ho pot fer. Entre tots ho aconseguirem. I per altra part, també crec que hi ha una cosa molt important com és la seguretat. I aquí crec que a l'alcaldia és on hi ha d'haver les portes obertes per tots els veïns del barri antic amb temes clau com és la neteja, la seguretat i l'incivisme. Molt important la seguretat. Per això nosaltres proposem que la comissaria de la policia local sigui al barri antic o a tocar del barri antic. Hem d'ampliar el nombre d'efectius per tota la ciutat, però també en especial per dintre del barri antic, perquè la seguretat és la nostra prioritat. I també és important fer l'habitatge. Com bé ha comentat algú, el Pla General taca el que és el pany nord de la plaça de l'Oli com a expropiació. Jo sempre poso un exemple. Si hi ha habitatge, la gent hi va viure. Si la gent hi va viure, la gent compra. I si la gent compra, el comerç funciona. Per això per nosaltres és molt important el tema de fer habitatge públic. Acabo, Habitatge públic al barri antic, començant per la plaça de l'Oli, amb les mateixes condicions i comoditats que la resta de la ciutat i continuant pel carrer Sant Francesc, Sant Antoni i al costat de la biblioteca Carles Cardó. Us convido a que vagin. Havíem demanat la paraula. Sí. Para los que no venimos del mundo de la política y hasta hace pocas semanas casi hemos sido vecinos durante muchísimos años de este pueblo, lo que hemos visto es que los compromisos que se han ido adquiriendo por los distintos partidos que han estado en el gobierno los últimos años se van repitiendo programa a programa, uno detrás de otro.
retrasando al final su implementación. Yo creo que los vallenses y las vallensacas necesitan actuaciones ya y no esperar otros 16 años de continuismo. El tema del barrio antiguo es una prioridad para Ciudadanos. Es un tema en el que afortunadamente todos los partidos aquí presentes han coincidido, han firmado un POUM y se va a llevar a cabo. Entonces, el objetivo que tenemos nosotros desde nuestra pequeña parcela para dedicar a la próxima legislatura, si es que entramos a formar parte de ella, es asegurarse que no se deje pasar más tiempo como ha ocurrido en estos últimos años, sino que se comience su implementación con una correcta planificación y que los ciudadanos puedan ver una reactivación real en la gestión del ayuntamiento. Hemos pasado muchos años viendo cómo el patrimonio de este pueblo se iba deteriorando, falta de gestión, mantenimiento y planificación. Es tiempo de que ahora, que hay un plan definido por todos y en los que yo creo que incluso los que hemos caído nuevos en este mundo estamos de acuerdo con él, se aplique sin demora y haga que el barrio antiguo vuelva a su lugar. Hay que dotar de ayudas y subvenciones a todos aquellos propietarios con viviendas vacías en el casco antiguo que quieren rehabilitar para que puedan poner estos pisos en oferta, bien en alquiler o en venta. Igualmente, con la expropiación que se ha llevado, creo, a través del plan urbanístico de la Plaza del Oli para nuevas viviendas, pues ver qué demanda hay, si de obra social, de obra turística, de obra privada, para que se redirija en la zona adecuada. Y evidentemente hay que aumentar la seguridad de la zona. Hay que evitar esos narcopisos que ha habido, el tema de la ocupación, y hay que trabajar en un plan integral para mantener la limpieza de las calles, no solo del casco antiguo, sino de todo el pueblo. Nuestra prioridad con respecto a la recuperación del barrio antic es agilizar la ejecución del POMA aprobado por todos, consiguiendo un urbanismo sostenible en la ciudad de Valls y aumentar la transparencia de dicha ejecución para que los vecinos y vecinas de Valls sean testigos de primera mano de los avances reales, no solo en el barrio antic, sino en todos los barrios de Valls. Els convido a que entre vostès vagin intervenint. Sí, sí. No havíem parlat, clar. Escuchava tots els companys. Todos tenemos claro lo mismo y nuestra prioridad es para todos la misma. La realidad es otra. La realidad es lo que estábamos comentando ahora, que año tras año las promesas son las mismas, las políticas son las mismas y las prioridades parecen ser las mismas. Yo creo que sería cuestión de que nos centráramos todos y tuviéramos al Barrio Bay como una prioridad. Estamos viendo cómo las casas se nos están cayendo cada semana. Estamos viendo cómo gente está con cortes de luz. Estamos moviendo un montón de deficiencias en el Barrio Bay que tendría que ser una prioridad para todos. Entonces, yo desde aquí me gustaría que todos los partidos aquí obtuvieran un compromiso con el Barrio Bay, un compromiso que tuviera una política real de cumplimiento, ¿vale? Está muy bien prometer cada cuatro años, todos venimos aquí, o al menos los que habéis podido repetir, venís aquí, presentáis un programa, lo exponéis, todos estáis de acuerdo en todo, pero la realidad es que pasan cuatro años y ese programa se repite. Sí que se han hecho cosas, no vamos a decir que no se han hecho cosas, pero quizás no las suficientes como las que necesita. Jo m'agradaria intervenir un moment aquí. Endavant. Jo vaig intervenir, clar, jo quan sento que hi ha candidats que diuen que el barri que han promès coses i que el barri antic no s'ha fet res, discrepo totalment. Si vostè agafa el programa electoral de fa 4 anys, el barri antic s'ha fet moltes coses. Nosaltres hem apostat per equipaments que dinamitzin el barri antic, necessitaré uns quants, Biblioteca Carles Cardó, Llar d'Infants, Escola Oficial d'Idioma, Renovació de Cal Jueu, Arts de Camp Agrenillo, Mata del Barri Antic. Tot això, no és de fa 4 anys, no, jo no diria fa 4 anys. Aquí vam tenir una llei de barris que va aportar 15 milions al Barri Antic, 7 milions i mig de la Generalitat, 7 milions i mig de l'Ajuntament. I hem dedicat 30 milions d'euros amb equipaments. Sí, amb equipaments, però no amb prioritats per les persones que hi viuen. Què toca ara? Han fet equipaments per dinamitzar-ho. En tot cas, no hem sigut capaços de revertir. Jo només els vull dir una cosa. Per les persones que hi hagi les cases, que hi hagi equipaments. Escoltin-me, jo els demano que entre vostès estableixin un diàleg. Que això, si no, ho governaré jo d'una altra manera. Lligant amb el d'abans i lligant amb el d'ara. Es parlava que hem de fer ajudes al comerç i que necessitem fer habitatge nou perquè la gent vingui a viure. A veure, toquem de peus a terra. Al comerç podem ajudar el que vulguem, però si la gent no hi viu, i perquè la gent vingui a viure no fan falta habitatges nous. Fa falta que ens arromanguem i ens posem amb la rehabilitació, amb la cessió d'habitatges i amb arreglar els habitatges. Del carrer de la Peixateria a Sant Roc, en aquella illa de cases, el 70% de les cases estan buides, desocupades. Ja en tenim d'habitatge. El que hem de fer és treballar perquè hi hagi necessitat de venir arreglant els habitatges i fent uns habitatges com la gent vol.
habitatges amb horitzontal, amb, que hi hagi aparcament, que hi hagi una mobilitat sostenible, que puguem, si podem fer que el comerç pugui repartir a domicili, doncs fem-ho, perquè la gent tingui les comoditats. La gent busca comoditats per anar a viure. I per què no ve la gent a viure al barri antic? Perquè busca les comoditats en altres barris que valls ha crescut cap a altres zones. Per tant, podem fer tot el que vulguem, però si no ens centrem en el que ens hem de centrar, que és un barri per gent que hi vingui a viure, perquè podem posar molts equipaments. Els equipaments porten trànsit d'usuaris, però si la gent no hi viu, no hi ha vida. I si no hi ha vida, no hi ha comerç. I si no hi ha comerç, el barri es veu mort. I això és la gran aposta que hem de fer. I tots, més o menys, estem d'acord amb això. Doncs arromanguem-s'hi, posem-hi diners de pressupost. No 150, 200 mil euros. Posem-hi els calés que s'hi han de posar. Intervenim públicament en l'habitatge. Jo volia parlar dels equipaments, d'aquests equipaments que la Dolors ens ha parlat, no? Ens ha fet un reguitzet d'equipaments que molts potser ja fa més temps, eh? No és de l'última legislatura. Vull dir, estem governant, perdó. No. Vale, d'acord. Jo parlaré de dos equipaments, no? L'últim que deia de la biblioteca i del Museu Casteller, que són dos equipaments que realment podrien fer generar una dinamització al barri cultural i social. I la veritat és que heu estat incapaços de gestionar-ho. Gestionar-ho des d'aquesta perspectiva de dinamitzar-ho, de posar la dinamització tant social com cultural. La biblioteca, bueno, ha quedat regulada en un reglament, però el pla de dinamització crec que no l'hem acabat de veure. I ara amb el Museu Casteller, no? Un Museu Casteller que en principi s'ha venut com un revulsiu pel barri, però que durant tots aquests anys d'obres no s'ha consultat a les veïnes per res. Bueno, ara sí, ara en aquests últims, no, les últimes, en temps de descompte ja a punt de les eleccions, el que hem fet, no, és una jornada anomenada, no, Fem barri, fem cultura, fem museu, que de participació real no en té res i que sí que en té d'oportunisme. Jo també volia parlar dels equipaments. És cert que hi ha equipaments de ciutat al barri, però jo crec que hem de fer equipaments de barri per cohesionar la vida de barri. El pla de xoc que nosaltres presentem no és un pla de xoc que es pugui fer en els 4 anys que venen. Serà un pla de xoc que haurà de funcionar durant com a mínim 3 mandats, perquè entenem que la degradació del barri és tan important que s'haurà de tirar endavant durant 3 al davant. 3 mandats. Jo no et dic els que em portem, jo et dic el que s'haurà de fer a partir d'ara, que és pel que estem aquí. No és per amb la diagnosi tots hi estem d'acord. El que no estem d'acord, o jo crec que sí, que bastant d'acord, és amb les propostes de futur. Per tant, equipaments se n'han fet. Com es deia, un Museu Casteller que ens haurà costat a la ciutat gairebé 10 milions d'euros, de moment, que ens costarà molts diners de mantenir, perquè el govern de Convergència i d'Esquerra no ha sigut capaç de trobar un compromís factible de la Generalitat que ens ajudi a pagar el manteniment del museu, per tant, un museu que ens costarà molts diners i que ja veurem si serà la solució pel barri antic. I que a més l'hem externalitzat. Exacte. Ja veurem quin és el control que tenim amb les coses. A veure, jo penso que amb l'obertura del Museu Casteller hem de mirar futur, perquè fa el turisme hi haurà un abans i un després. Sí. I hem d'aprofitar aquesta oportunitat. Beneficiarà els comerços, a la restauració, al sector hoteler i en general a tota la ciutat. Veurem. Per tant, hem d'aprofitar aquest potencial. Veurem. Acabo de seguida. Sí, sí. I tots els nostres actius. I això passa, que hem de promoure allotjaments turístics, que portarà més gent a la ciutat, que se manifestarà al comerç. Hem de potenciar més allotjaments al centre de la ciutat i obrir de bat a bat les nostres, el nostre patrimoni. Jo crec que amb el tema de turisme al Museu Casteller és una oportunitat que tenim, i és una unitat de futur i bueno, que no ens hem de deixar perdre. Jo em sembla que siguin tan pessimistes, però jo en aquest aspecte som molt optimista de cara al futur. Som realistes. Aprofitant la vinentesa, i també estava demanant també la paraula. Ara, jo en la meva introducció he sigut clar en qui era el responsable de la situació actual, que està d'aquí cap allà, que són tots els partits que han estat al govern durant tots aquests anys. És la veritat. Estem aquí a l'etern opositor i aquí els nous, tot el que vostès vulguin. Però a mi un capellà fa poc, amb una conversa, no, evidentment, però després vosaltres no compliu. Un capellà en una recent conversa em va explicar la diferència entre ocupar-se i preocupar-se. Hi ha molta gent que es preocupa molt per aquest tema, diu, pobre noi, pobra noia, com pateix, què li falta, això? I hi ha els que s'ocupen. Els que s'ocupen és el que, si li falta alguna cosa, li dona. I aquí és on entra el paper de l'Ajuntament. L'Ajuntament no ha de preocupar-se com ha fet tots aquests anys fent estudis de viabilitats, mirem per aquí, per allà, per dalt, per baix, grans informes que es guarden en un calaix, sinó que tenim que ocupar-nos una vegada per totes. I avui sembla ser que tots estem d'acord amb això. Per tant, primera proposta, que a veure si arriba a un acord. Primera junta de portaveus, un cop constituït el nou Ajuntament,
estiguem els que estiguem, que sigui barri vell damunt de la taula. Ens comprometem tots amb això, és tan fàcil com això, però de veritat, per ocupar-se de baix, no per ocupar-se. Senyor Cavaller, jo li he dit que el meu compromís és fer un pacte de ciutat pel barri antic amb tots els grups polítics, amb totes les entitats i tots els veïns del barri antic. Jo miro el futur. Tindrem el pla estratègic damunt de la taula, que s'ha treballat, i serà una oportunitat per veure quines idees han aportat els entesos, els partits polítics, els ciutadans, i mirar quin consens hi ha sobre aquest pla estratègic i mirar com el podem fer créixer i desenvolupar. Ja serà un primer punt per treballar-lo. Jo volia introduir un altre tema que també està vinculat amb el barri antic, que és el sobreenvelliment. A Valls tenim sobreenvelliment. Si ens mirem a nivell global, més enllà del barri antic, si ens mirem la piràmide de població, a partir dels 35 anys tenim molta més gent que dels 30 en avall. I dels 50 i 60 també tenim molta gent. Això vol dir que d'aquí 10-20 anys tindrem potser més gent jubilada que gent per jubilar. Això vol dir que haurem d'atendre aquestes persones amb edat avançada i donar-los sortides. I nosaltres, una de les propostes que portem i que creiem que s'ha de començar a treballar ara perquè no ens trobem com al barri amb coses que les vèiem i no les hem fet, doncs treballar els habitatges tutelats i els habitatges per gent gran amb serveis ad hoc que vagin, conforme els vagin necessitant, es posin simplement i es posin en marxa. Això és una cosa que crec que com a ciutat ho hem de preveure i hem de començar a posar les bases perquè d'aquí uns anys ho tinguem en marxa, pugui funcionar i la gent gran tingui resposta en aquest àmbit. Hay una cosa que realmente es un gusto ver que hay un punto en el que estamos todos de acuerdo, que es el tema del barrio antiguo. Lo que hay que hacer es hacerlo. Yo ahí estoy con el señor Caballero, que después de tanto me ha gustado lo de ocuparse y preocuparse, ¿no? Hacerlos ya los hechos de una vez. Hablamos mucho del barrio antiguo, pero yo también querría dejar sobre la mesa que no hay que olvidar el resto de barrios, que hay que ir a esos barrios, que hay que hacer auditorías junto con los vecinos para identificar qué necesidades tienen, qué prioridades tienen, qué plan de actuación en paralelo se puede hacer. No es una cuestión de anar a todos los barrios. La especificidad que tiene el barrio antiguo no la tiene cap més altre barri. I no és un barri qualsevol, és el centre històric de la nostra ciutat i és el cor. Però quan tu passees absolutament per tot Valls, en tot Valls hi ha deficiències, no tan grans com les que té el barri antic, però les té. Y tampoco es cuestión de centrar el 100% de los recursos en unas actuaciones que estén ahora mismo recogidas de todo. No es un tema de 100% de recursos, es un otro tema. Jordi Carreñá, un minuto le queda. Es un otro tema. Cuando parlem del barri antic, es la porta d'entrada, es el mirall de la ciutat. Tota la gent que ha viscut a Valls durant molts anys, potser els nouvinguts no, però els que fa molts anys que viuen a Valls i tenen algun vincle emocional, perquè o hi han viscut o hi han anat a comprar, o hi tenien algun familiar o algú vinculat. I aquestes persones, encara que visquin en un altre lloc, quan passen pel barri antic, se'ls trenca alguna cosa dintre quan veuen com està, perquè hi tenen vincles emocionals. Per això és tan important el barri antic, perquè si el cor no batega, tota la ciutat no té sang. I hem d'aconseguir que el cor torni a bategar i insuflar sang a tota la ciutat, perquè la ciutat, si no, està trista, perquè la gent, quan veu el barri antic com està, té un sentiment que Valls està malament. I si quan preguntes a la ciutadania com està la ciutat, tothom considera que la ciutat està pitjor que el seu barri. Per què? Perquè el barri antic el consideren la seva ciutat. I això és fonamental que hi treballem, perquè és l'autoestima de la ciutat. Acabat el temps, senyor Cardanyà. Això és una pena el que dèiem abans, que no se tinguin en compte les prioritats, que haguem d'arribar fins on hem hagut d'arribar per promoure tot el que és el barri antic. El barri antic fa anys que el tindríem d'haver tractat, com s'està dient de tractar ara, de posar-li equipaments que s'està dient de posar, de buscar-li solucions que s'està dient de posar-li. Fa anys que s'havia d'haver fet tot això. No hem hagut d'arribar a l'extrem que hem hagut d'arribar. Jo fa 17 anys, perdoneu-me, llegué a Valls, un dia de Sant Antoni del 2002, justamente al casco antiguo, al carrer del Carmen. Estuve viviendo varios años allí. Comparto contigo totalmente el hecho de que yo ahora paso por esa zona en la que podía ir a comprar la fruta, la carne, todo, la mercería, lo tenía todo. Paso por ahí y se me parte el alma. Porque la degradación que ha sufrido el casco antiguo en 17 años, que son los que llevo yo aquí, es una pena, es una pena. Raro es el día que no tienes una noticia en la que se ha venido abajo un edificio. Entonces, bueno.
Estamos todos de acuerdo, sí, y es una línea en la que hay que ir. Yo creo que todos estamos de acuerdo, y a més, jo crec que també jo coincideixo en que hi ha altres barris en els que hem d'actuar. Sobretot perquè hi ha algun barri en què si no actuem ja ens podem trobar en una situació de degradació, no a l'àmbit públic, sinó a l'àmbit privat, si no s'actua podem tenir un problema. Però jo crec que aquí volia parlar dels recursos. Evidentment que necessitarem recursos. Això no ho podem fer a pulmó, no ho pot fer l'Ajuntament amb els recursos. Entre altres coses perquè portem arrastrant projectes que venen d'aquest mandat i de fa temps que ens comporten, que tenim recursos compromesos. Per tant, necessitarem buscar recursos i els necessitarem buscar a les altres administracions i ens haurem d'espavilar i ens haurem de remengar a posar recursos en el barri antic perquè si no, no podrem fer res més. Jo crec que aquest és un tema prou important. Davant la consulta del temps, quan us manqui un minut, us avisaré. Va. Jo volia treure el tema del pla estratègic aquest, no? Que hem passat més de 3 anys d'aquesta última legislatura, no? I hem estat mirant cap a una altra banda, no hem focalitzat en el barri, no hem focalitzat. Hem hagut d'esperar que els veïns i les veïnes del barri vinguessin al ple esperonant-nos i a dir-nos, a veure si us plau senyors, què esteu fent? Que no esteu fent res del cor de la ciutat, de treballar pel cor de la ciutat. Van ser ells els que realment van encendre la xispa, ens van esperonar i a correcuita hem creat aquestes taules de participació del barri, que han estat unes taules que han volgut tenir tanta velocitat per intentar acabar abans de les eleccions que no ha estat factible. Bueno, seguirem pactant i seguirem, perquè la CUP hi ha estat present i ha treballat i seguirem treballant amb el pacte i amb les taules de participació, perquè realment això és el que ens donarà el futur. Jo volia dir una cosa, no sé com dir-los. Jo crec que el barri antic en aquests 2 anys ha avançat i molt, que hem de fer més, ja ho he dit abans, que hem d'anar més enllà, però hi ha moments que no entenc el to crític, que és lícit, és el més fàcil, però persones que són hereus de partits polítics, que al seu dia van donar l'esquena al barri antic, doncs, tampoc no entenc massa. Que em diguin... Parla per la CUP? No, jo dic en general, persones que al seu dia, anys 80-90, van tenir responsabilitats al govern i van donar l'esquena al barri antic, van donar l'esquena al comerç. Des de l'any 2003, al barri antic hem fet equipaments, s'ha avançat, hem fet carrers. Què hem de fer més? Ja us he dit que sí, però... també mirin quina responsabilitat tenen vostès. Sí, ja ens estem bastant acostumats a que ens tregui Convergència i Unió ens tregui la prehistòria, no? Ja hi estem acostumats. Me queda mig minut, senyor Ibarra, l'aprofitaré. No, però ens podem interrompre, sí. Ha dit la moderadora, sí. Doncs jo ho he fet. Vull dir, no, clar, ja estem acostumats que ens recordin la prehistòria tot sovint, és a dir, aquí ningú té responsabilitats, tot era el que feien els ajuntaments als anys 90. Doncs no, miri, aquí vostès han estat governant des de fa molt de temps i per tant tenen la seva part de responsabilitat. Aquí va venir una llei de barris que va a més aprovar en el govern de la Generalitat un tripartit del qual formava part aquest partit que jo represento i per tant la responsabilitat sí, la que toca, però en el sentit bo i en el sentit dolent. I a partir d'aquí a treballar per aquest barri antic. És on els he proposat un bon començament, a treballar tots junts amb un pacte de ciutat pel barri antic. Quan jo sigui alcaldessa els hi proposaré aquest pacte segur. Sembla fantàstic. I tant. Endavant. Tenim clar tot aquest tema, no? Sembla que sí. Vale, doncs ara a treballar. Això què vol dir? Jo entenc una qüestió. Ja hem marcat la barrera de les culpabilitats, d'acord? Ara fem una cosa. Ja ens han tirat els plats pel cap, deixem-los a terra trencats i anem a construir. Això què vol dir? Abans he fet una proposta que ningú m'ha contestat. Minut. Suposo que per assentiment és que sí, que la primera junta de portaveus, un cop constituït el nou ajuntament, posarà damunt de la taula barri vell. Estem d'acord? Per silenci entenc que sí. Jo no li puc dir que hi acaba del temps. No es vol comprometre. Senyor Cartellà, pot assentir. Estem d'acord que el pes de la gent gran al barri vell és un augment constant i a més real? Estan d'acord que es té que treballar per una residència de la tercera edat que estigui al barri vell, per proximitat? Estan d'acord que hi hagi un segon CAP? Doncs ja tenim un munt de punts per començar a treballar. Per tant, un cop tirats els plats pel cap, i ara ja s'han dit tot el que tenim que dir, ja sabem quins són els culpables i quins són els bons i dolents, fem borrón i cuenta nueva, i si realment
tots sentim el que diem aquí i que es compleixi, a partir del dia 27 passarem llista. I el que no hi sigui, d'aquí 4 anys no tindrà temps. Dret a ser perdonat. Es nota que vostè és el més veterà, però vinga, em va. Jo vull treure, ja parlàvem d'equipaments, vull treure l'equipament, m'esteu parlant de residències, de CAPs i de moltes coses, però és que l'equipament estrella que tots, i els veïns i les veïnes, vam demostrar en consens del centre cívic, jo ara no sé perquè ningú aposta per aquest tema. Jo encara no he parlat d'equipaments. D'acord, vale. És una proposta de consens dels veïns, les veïnes de l'Ajuntament. Tenim fins i tot 3 propostes premiades i amb un projecte concret realitzat ja. La CUP vol recuperar aquesta prioritat. Va quedar prosposat per la urgència de la construcció del Museu Casteller, però realment, tot i així, tots aquests anys de legislatura ha caigut de les prioritats de l'equip de govern, però ha caigut la primera, no se n'ha tornat a parlar mai més. Recuperar la prioritat consensuada crec que és dels primers equipaments que necessitem en el barri. Necessitem un centre cívic cogestionat entre entitats i ajuntament, com un eix vertebrador del centre històric i com un pol de dinamització comunitària i social. Desde luego está siendo un debate muy constructivo porque todos queremos hacer cosas nuevas y dejar el pueblo en condiciones. Pero hay dos cosas que yo creo que se tienen que tener también sobre la mesa, que no se tienen que olvidar, es se construirá, se hará obra nueva, se harán nuevos negocios, se harán nuevos equipamientos, pero hay que incidir en la gestión que tiene todos esos recursos, algo que creo que ha sido un punto deficitario a lo largo del tiempo, y luego en el mantenimiento de ellos. Parece que haya ciclos en los cuales se construye, se hace obra nueva, se hacen equipos nuevos, están preciosos, están perfectos, van cayendo en el olvido y al final están en unas condiciones que hay que hacerlos nuevos. O hacer unas inversiones en habitaciones que son realmente importantes. Repassant temps, a vostè li queda un minut, a Podem 3 minuts, a Junts per Valls i a la CUP 20 segons i al PSC 45 segons, d'acord? Som-hi, seré molt breu. Com he dit abans, apostem per equipaments que donin vida al barri antic, que generin activitat, i aquí és on vaig al centre cívic. Tenim a punt de començar a Catxapes, l'escola de música Capadró, la nova seu de la policia local, i farem el centre cívic a Mossos d'Esquadra, Santa Úrsula i Creu Sant Antoni. I per què ho farem ara? Perquè abans nosaltres, el nostre programa, el nostre concepte de barri antic, creiem que hi havia uns equipaments prioritaris, com eren Biblioteca Carles Cardó, Llar d'Infants, Escola Enxaneta, Escola Oficial de Música, Escola Oficial d'Idiomes, perdó, i Museu Castellà. Per tant, ara toca centre cívic. Sí, nosaltres. A veure, Catxapes, senyora Ferrer, no és barri antic. Ja ho sé que li volen encabir. Ja ho sé que li volen encabir, però no és barri antic. Està tocant el barri antic. Centre cívic. Centre cívic. Evidentment, el centre cívic va ser la víctima del Museu Casteller. El van posposar per poder fer el Museu Casteller. Potser teníem l'esperança entre tots i totes de que al final la Generalitat aportés la seva part de diners que li tocaven i al final haguéssim pogut reconduir el centre cívic, però no ho hem pogut fer. I en aquest mandat nosaltres tampoc no ho veiem. No ho veiem perquè creiem que hi ha altres equipaments, però entenem que el centre cívic, un equipament de barri, és fonamental per dinamitzar el barri. Per tant, potser no en aquest mandat, potser s'hauran de posar les bases perquè es faci el que ve. Exhaurir el temps. Jo, des de la CUP creiem que la situació del centre històric no s'arreglarà ni amb totxo ni amb l'asfalt. La veritat és que és el mateix discurs que fa 4 anys. O canviem la pel·lícula i ens atrevim a desenvolupar accions molt més valentes o ens mantindrem en una zona de confort, que també està bé, no?, per alguns partits, i no resoldrem la degradació del centre històric. Quan es parla de la zona del barri antic, algo que he trobat molt a faltar és espais de lleure. Estem parlant de rehabilitar cases, que és supernecessari i important, estem parlant del Museu Casteller, estem parlant de moltes coses, però no estem tenint en compte la joventut i la canalla del barri antic. Necessiten espais adaptats, tant per petits com per grans. No tenim res adaptat per la gent gran. No tenim un pla per la gent gran on pugui sortir a fer exercici, no tenim uns parcs preparats on la canalla pugui jugar i pugui passar la tarda. O sigui que tots aquests plans que tenim pel barri antic estan molt bé,
però tinguem també una mica en compte, una mica no, una mica bastant en compte, la gent gran i la gent jove de Valls, que crec que també es mereixen uns espais adaptats per ells. Cristina Laiz, de Ciutadans, li queda l'últim minut. No, yo he quedado sorprendida por desconocimiento, porque son cifras que no se manejan en casa, y creo que me he oído 10 millones de euros pagados por el Ayuntamiento de Valls en el Museo Castellé, ¿puede ser? Puedes asentir que te 15, deja 15. 15 millones. Ah, no, perdona, al Museo Castellé. Al Museo Castellé, Museo Castellé de Cataluña. Yo tenía, en mi ignorancia, entendido que iba a haber una parte que pagaba la Generalitat. Esos son dineros que tenían que haberse invertido en Valls, se han puesto en el Museo Castellé, no sé si habrá un retorno. Nosotros, desde luego, si entramos, intentaremos que así sea, y hay que tener que haber un plan de priorización. No sé hasta ahora. Cosas se han hecho, estoy de acuerdo, hay equipamientos, está la biblioteca, hay un montón de cosas que se han hecho. ¿Qué eran las que tocaban? No puedo decirlo con criterio. Que viendo cómo está el barrio antique no es la mejor forma de cómo está ahora, miremos al futuro, estemos juntos y lo tiremos para adelante. Sobre lo que has comentado del Museo Castellé, hay que añadirle que encima las empresas son empresas externas, ¿vale? Que no hemos tenido en cuenta las contrataciones, lo que contratamos. O sea, encima, ¿son los que han tirado dos veces el interiorismo, por ejemplo? Claro, o sea, encima contratamos personal que no es de aquí, que es de fuera, empresas que son de fuera. O sea, encima de gastarnos un dineral en una obra que sí, que está bien, que se necesitaba, no con la prioridad que se ha hecho, pero se necesitaba y está bien que la tengamos, encima estamos tirando de empresas externas para crear más puestos de trabajo. ¿Aquí es o cómo funciona? Bé, doncs, si els sembla, iniciaríem el segon debat, el segon bloc, perdó. El segon bloc aborda el projecte de ciutat. És un bloc molt ampli, cadascú de vostès el pot afrontar com vulgui. Recordem que tenim un minut per fer la introducció i després seran 5 minuts. Jo sempre em queixo que la ràdio fa molta calor, però avui realment fa molta calor aquí i prego, si us plau, si algú ens pot encendre l'aire condicionat que abans reclamàvem, perquè així tots podrem treballar molt millor. Quan vulguin, començaríem amb el mateix ordre que havíem iniciat abans amb la senyora Maria Carmen Pujadas. Sobre nuestro proyecto de ciudad, creo que tenemos que tener muy en cuenta un proyecto de choque contra la violencia machista. Nos guste o no nos guste, en Valls tenemos verdaderos problemas con el tema de la violencia machista, ¿vale? Nos hace falta tener un refugio de animales. Tenemos que estar acudiendo a un refugio municipal en Torredembarra, porque aquí, cada vez que tenemos un problema con cualquier animal, nos mandan para allí. Tenemos que tener en cuenta la unión de botiguers. Hay que crear un plan con lo que es la zona azul, ¿vale? Para que hayan bonificaciones para que la gente pueda ir a comprar. Estamos hablando de fomentar el comercio de la pequeña empresa, pero luego resulta que, claro, que no podemos acceder porque resulta que tenemos que dejar el coche en la otra punta de Valls y encima tenemos que estar pagando, ¿vale? O sea, creo que tenemos que llegar a un acuerdo con los comerciantes para aplicar un plan que beneficie lo que es el comercio local. Tenemos que hacer una ampliación del centro de día y del nuevo sociosanitario. Cristina Laiz, de Ciutadans. Sí, nosotros el proyecto de ciudad que defendemos es de una ciudad en la que los habitantes de Valls estén orgullosos de vivir. Una ciudad limpia, cuidada, bonita y sostenible, con buenos equipamientos de los que ya hemos hablado antes y mejores servicios. Zonas verdes por las que pasear, para que Valls sea una ciudad para vivirla y disfrutarla. Una ciudad en la que uno debe sentirse seguro, con un cuerpo de policía local, con más recursos y mejores instalaciones. Y donde los vecinos y vecinas tengan trabajo, gracias a un polígono industrial que recupere e incremente su actividad, mejorando su estado y mantenimiento, así como sus accesos para que las empresas quieran venir a instalarse a él. Un polígono que debe nutrirse de personal formado en Valls, por lo cual hay que realizar un estudio junto a los centros de formación de Valls para saber cuáles son las titulaciones más adecuadas para nuestro entorno, tanto en formación profesional como en ciclos formativos de grado medio y superior. En Ciudadanos, al final, lo que queremos es construir un proyecto de ciudad para todos. Francesc Caballero, del Partit Popular. Sí, volem un ajuntament de tots i per a tots. Un Valls obert, que recuperi protagonisme dins el Camp de Tarragona. Aquesta és la nostra obligació com a governants. La societat vallenca és plural, amb ideologies diverses, però Valls ha d'estar per sobre de tot. Amb aquesta actitud i amb consens, podem fer un projecte de ciutat, però mirant el futur, tots junts i a una, a veure si és el que dèiem abans, sense oblidar el present i el dia a dia. Evidentment volem més neteja, millor il·luminació, més seguretat, millors serveis, més i millors equipaments,
però també serveis a les persones, sobretot amb sanitat i tercera edat. En definitiva, volem millor qualitat de vida. Volem un Valls millor per a tots, obert a l'exterior i a nosaltres mateixos, que estem molt tancats entre nosaltres, amb les propostes que després, al llarg del debat, anirem explicant. Rosa Maria Ibarra. Sí, gràcies. El nostre projecte de ciutat es basa en 6 eixos. El primer, el teixit productiu, crear riquesa, estar al costat dels comerciants, dels industrials, dels treballadors. Feu un Valls on tothom hi visqui bé, en qualsevol etapa de la seva vida, per tant, garantint la igualtat d'oportunitats des del primer moment. Que faci goig, més net i més segur, més sostenible, amb formació de qualitat, apostant, la nostra aposta és la formació professional, amb cultura i esport, i que sigui plural i un referent en el territori. Aquests són els 6 eixos del nostre programa que ens han de permetre donar el tomb a la ciutat que tenim avui. Una ciutat amb carrers i places bruts, amb parcs deixats, amb sensació d'inseguretat, amb un comerç amb dificultats de tirar endavant, amb un polígon manifestament millorable, amb mancances evidents en alguns serveis com les residències per a la gent gran, però també d'activitats per a joves. En definitiva, un Valls que necessita un canvi des d'una perspectiva ambiciosa, però amb projectes reals que es poden portar a terme, no amb cartes als Reis. Esther Huguet. A la CUP ens preocupa la vida de les persones, que al cap i a la fi són elles amb les que haurem de fer el projecte de ciutat. La prioritat de la CUP és atendre l'emergència social, atendre la pobresa infantil i la vellesa, dos dels col·lectius més castigats per aquest sistema capitalista. Crear un servei per evitar desnonaments, atendre les víctimes que són les supervivents de les violències masclistes. Plantegem un canvi de lideratge per part de l'Ajuntament. En els temes de les municipalitzacions, hem de recuperar els serveis que tenim externalitzats. Hem de liderar una política activa de l'habitatge i liderar polítiques d'igualtat i LGTBI. I hem de fer que l'Ajuntament assumeixi també dues decisions valentes que fa temps que tenim encallades i que ningú té la valentia d'actuar. El traspàs de la gestió del Pius Hospital a la Generalitat i el desplegament del Pla Especial de Torrents. Jordi Cartanyà. Esquerra Republicana i Compromís per Valls plantegem projectes factibles. Hem de poder complir els compromisos que adoptem amb la ciutadania. Mireu, en els propers 10 anys tindrem uns reptes molt importants a la ciutat. El primer és el tema de la salut. Ens cal garantir un parc sanitari per als propers 25 anys, amb qualitat i bon servei. En segon lloc, tenim la recuperació dels torrents. Recuperar aquestes 50 hectàrees per poder-hi passejar, per poder-hi fer esport o senzillament per poder-les gaudir, serà un canvi radical a la ciutat. En tercer lloc, hem de planificar el manteniment de la ciutat. Això vol dir carrers nets, endreçats i segurs. Tenim un projecte transformador per a la ciutat del present i del futur. Fa temps que hem perdut embranzida i ens cal recuperar l'atractiu de ciutat. Cal que Valls torni a seduir. Volem recuperar la capitalitat per fer-la referent del Camp de Tarragona. Dolors Ferran. Gràcies. Bé, el nostre projecte de ciutat, ho hem estat dient, és un projecte de futur, és un projecte de 8 o 10 anys vista, amb molta feina feta, però sobretot amb la que hem de fer, perquè la ciutat agafi més impuls i més força. Crec que hem demostrat una gran capacitat per posar-nos d'acord amb els grans temes de ciutat, ho he dit abans, i hem de continuar fent-ho perquè la ciutat sempre hi surt guanyant. Ho hem de fer pel barri antic, pel futur del Pius Hospital, per l'habitatge, perquè Valls sigui seu universitària, pels equipaments que necessitem per lluitar contra l'atur i, molt important, per les polítiques de benestar i de qualitat de vida. Això, moltes coses més, és el que a mi em preocupa i crec que és el que preocupa també els vallencs i les vallenques. En temes com aquest, deixem estar la política partidista i treballem per la ciutat. Iniciem aquest segon bloc. Els recordo que tenen 5 minuts. Si algú s'ha deixat alguna cosa al tinter perquè hagi exhaurit el temps, pot aprofitar-ho, tenint en compte que el temps també corre, d'acord? Una cosa molt curteta, és que estic d'acord amb la Junta de Portaveus i abans de la Junta de Portaveus li recomanaria a la Mari Carmen que repassés la contractació pública, com funciona i com es poden adjudicar les obres, perquè així anirem més bé i no direm coses que no són certes. Molt bé, farem. A partir d'ara endavant. Jo quería comenzar esa parte del debate comentando el tema del Pius. Yo creo que la sanidad es clave en una ciudad como Valls, pero que no corresponde a los políticos en campaña precisamente tomar una decisión sobre el modelo de gestión que tendría que haber. Yo creo que está el consejo de que forma parte del ayuntamiento y sobre todo la parte médica experta que puede ayudar a definir el modelo de gestión que corresponde. Por eso nosotros no vamos a apostar por ningún modelo dentro de lo que es el programa de campaña. Queremos que sea la gente que sabe, que ayude a definir ese modelo. Sí, punto. M'agradaria, per al·lusions, contestar un segon al senyor Cartanyà.
Vostè diu que m'informi. Potser si el programa de l'Ajuntament tingués una transparència com cal, ens podríem informar, perquè el portal que té de transparència aquest Ajuntament fa mesos, per no dir anys, que no està actualitzat. Llavors, potser si actualitzéssim les coses, tots podríem tenir una informació real i del moment. Bé, sí, perdoneu. El senyor Cartanyà deia, fa temps que han perdut embranzida. Home, alguna cosa hi tindran a veure vostès des que Esquerra Republicana, que s'han estat al govern aquests 4 anys. Per tant, si n'han perdut embranzida, també és responsabilitat seva. Perquè, entre altres coses, vostès el que fan és, primer, s'apropien de la feina feta a nivell del govern, que, escolti'm, això vostès s'entendran amb els seus socis, però després, en debats, després en l'àmbit públic, no anàvem nosaltres. Doncs no, quan un és responsable ho és de tot. Després una altra cosa, el tema de la Universitat a Valls. Home, tenint en compte que tenim un debat o que des de la Conselleria de Coneixement s'ha impulsat un debat sobre el model universitari i un dels factors del que es parlarà és l'extensió territorial de les universitats, jo em sembla que és com a mínim agosarat, tot i que és recurrent en el nostre poble, que es parli de la Universitat a Valls. Per nosaltres, el que s'ha de potenciar, i a més això s'ha parlat en el Consell Escolar Municipal, és de potenciar la formació professional. Tenim centres molt potents a Valls, tenim un centre com el Jaume Huguet, que és molt potent en formació professional, que té una inserció laboral altíssima, i jo crec que nosaltres el que hem de fer és potenciar la formació professional i a més connectar-la amb les empreses. Des de la CUP veiem dos models molt contraposats de ciutat. Els que situen les persones al centre de les polítiques i el model centrat en les polítiques de totxo, no? Equipaments... La prioritat número 1 d'un govern d'esquerres valent i rupturista és atendre l'emergència social, i això és la prioritat de la CUP. Podem tenir els pressupostos més socials del Camp de Tarragona, de la història, però creiem que és més important analitzar el com destinem els diners. Creiem que l'equip de govern s'ha limitat a oferir un model assistencial i de beneficència, ajustant-se a les competències atribuïdes per la Generalitat que ens otorguen, però que no són unes polítiques ni empoderadores i que perpetuen el sistema desigual. Per la CUP cal implementar projectes de mediació, de gestió de conflictes, projectes de dinamització comunitària, que ja fan altres municipis, vull dir que no estem parlant de projectes innovadors, vull dir que ja fa temps que estan en altres municipis, per tant el que necessitem són programes socials atrevits i valents. Bueno, jo celebro moltíssim que alguna vegada tenim que coincidir que els partits que actualment estan al govern coincidim amb alguna cosa, amb alguns dels que estem a l'oposició. No? Celebro, senyora Ferrer, que digui que tenim que oblidar les sigles i treballar tots junts. Jo a la meva introducció del minut anterior ho deia, anem tots a una, i és el que porto demanant fa 20 anys. Celebro que per fi s'apunti més gent. Per tant, avui hem aconseguit, junta de portaveus Barri Vell, anem per aquest segon punt. Després, celebro també, senyor Cartanyà, que digui que tenim que tornar a la capitalitat de Valls dintre el Camp de Tarragona. També ho hem dit i ho hem demanat fa temps, que volem recuperar el pes que té Valls, o que tenia Valls, dintre el Camp de Tarragona. Per tant, estem ja avançant, estem avançant. Igual podríem fer una coalició, arribat a aquest punt. Però arribat aquí... Propostes deshonestes en aquesta hora no accepto jo. Senyor Cartanyà, no són deshonestes. Si Valls és el primer, no hi ha res deshonest. Bueno, hi ha coses que pesen molt. No hi ha res deshonest. Això ja són prejudicis. Tenim que començar, si volem treballar per Valls de manera clara i de veritat, ocupant-nos de Valls, tenim que començar per temes enquistats, escola de música, policia local, on la ubiquem, com ho fem. Tenim que pensar en augmentar la dotació d'agents de la policia local, fins a un mínim de 50 agents, tal com marquen les normatives de la Unió Europea. Posats a demanar, també podem demanar una estació d'ITV pels vehicles a Valls, que no tinguem que anar a comarques veïnes. Abans estàvem pensant també, o estàvem comentant ja, la necessitat d'una residència a la tercera edat, d'un segon cap. Hi ha un debat al voltant del Pius. Jo entenc que el Pius és, i és un tema molt seriós, no és una qüestió de debat electoral, és una qüestió de ficar també en junta de portaveus i parlar sossegadament, analitzant tots les parts. Tots els partits podem tindre idees al respecte, però em sembla que cal ser molt curosos amb aquest tema. Perquè abans es comentava que és molt important tindre el Pius a Valls, evidentment, és importantíssim. Però també tenim que reconèixer errors de que on se va fer en el seu moment, no era allò que dient. Allà hagués anat bé, millor una residència de tercera edat. Són els grans temes de ciutat
que si, no, si ens deixem de perjudicis i pensem tots en Valls és el primer, jo em sembla que aquesta primera junta de portaveus, passat el 27 de maig, donaria molt de sí per fi d'una vegada i per totes. Però tampoc no ens hem d'oblidar de millorar el polígon de Valls, captar noves empreses i per això noves empreses generadores de llocs de treball. No només logística, que ocupa molt d'espai i poca feina, sinó generadores de llocs de treball. Si amb aquests punts fonamentals estem d'acord, jo em sembla que la primera junta de portaveus pot solucionar realment els problemes de Valls i això és el que demanaria als que estiguem. Sí. Senyor Caballero, jo al fil del que diu de parlar d'empresa i ocupació, valen? Bé, aquesta setmana passada ven el director d'Incasol, el Albert Civit, i em va dir, Valls està de moda. Una de les zones del sud d'Europa més ben posicionada per atreure empreses és Valls, ho va dir el director d'Incasol. Bé, en els últims anys aquí a Valls s'han implantat empreses potents, Frigicoll, Griffith, la seu central de venda online d'IKEA, Macrom, Prat Internacional, que ha suposat la creació de 600 llocs de treball. I properament, avui ja ho han anunciat també, vendre via l'empresa Gasley, que fa una inversió de 12 milions d'euros al polígon industrial que suposarà 100 llocs més de treball. Jo aquí volia destacar la gran feina que fa Valls Genera, amb formació i amb l'atracció d'empreses, i som la ciutat de la demarcació de Tarragona que tenim la taxa d'atur més baixa. I en els últims 5 anys s'ha reduït en 1.000 persones l'atur a la ciutat. Però encara tenim 1.479 aturats. Els nostres esforços aniran adreçats a ell, als col·lectius més vulnerables, que és la gent jove i els majors de 45 anys. Per això, potenciarem la formació de les professions més demanades, orientarem l'oferta formativa als itineraris que generin més llocs de treball, ampliarem, com hem fet ara, els plans d'ocupació locals, que és per majors de 45 anys, i potenciarem el talent amb els espais coworking generant xarxes entre empreses i agents. Però molt important... Us convido a que sí, puguin... Ara, acabo, gustaria. Acabo. Sí, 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 sí. Però molt important, invertint en el polígon industrial, com hem fet amb els últims anys, renovant integralment l'enllumenat per fases, perquè és una inversió que és d'1,5 milions d'euros, construcció de dos nous accessos, ja ho vam anunciar l'altre dia amb el d'Incasol, que és una rotonda a la zona nord que enllaça Carter del Pla amb Palau de Ritzadal, i per la banda de sud un vial que sortirà del carrer Fusters fins a la variant de la Nacional 240. Continuarem renovant l'asfalt, amb els últims anys a fer carrer Licoristes, Basters, un tram de Fusters, continuarem igual, parlant-ho sempre, sempre de tu a tu amb l'Associació d'Empresaris del Polígon. Jo m'alegra molt que... Jo encara no he parlat, podria parlar, si em deixeu, no? Ja he acabat, he acabat abans. És molt breu, si no t'importa. Jo m'alegra molt oir que Valls està de moda. El problema és que jo fa més de 12 anys que sigo oyendo que Valls està de moda. Yo, aparte de ingeniero industrial, que comencé trabajando en una empresa del polígono y considero que Valls tenía un potencial industrial enorme que ha ido decayendo, cierto que han entrado empresas, pero que no han suplido ni con mucho la cantidad de trabajo que antes se daba en el polígono. Tiene la parte logística que con IKEA fue algo puntero, pero no se aprovechó en el empuje que tiene la logística. Yo hice un máster por el Instituto Catalán de la Logística ya por el 2006-2007. Valls ya estaba de moda. Han pasado 13 años y no se ha aprovechado. Perdoni, som la població de la marcació de Tarragona amb l'atur més baix. Si és que l'empresa no funciona... Em sembla que em toca, perquè ja heu dit... Jo us convido a que... Ara, hi ha dues coses que... Arranca. Bàsicament perquè hem començat a debatre d'un tema que li he posat jo damunt de la taula, que és el tema de l'hospital. Llavors, voldria combinar diverses coses del que s'ha dit. Nosaltres apostem per la salut de les persones i per les persones. Per tant, hem d'anar a un model hospitalari, que és el que està fent en aquest moment, al segle XXI, i el que s'està fent a tota la demarcació. I ens hem de sumar en aquest projecte. Vostè parlava de que, m'ha dit, diu, Valls li falta impuls i està govern. És veritat que hi ha coses que els hi falta impuls, però altres s'han impulsat. Ara parlava de tot el pla que s'ha fet al polígon d'adequació. Va ser un acord de govern. Qui va presentar la moció? Va ser un acord de govern previ a la moció, un acord de govern de posar uns diners anualment, i això està en l'acord de govern. Posem uns diners i estem fent actuacions anuals en el polígon. Estàvem parlant de la sanitat. Nosaltres proposem un parc sanitari on hi hagi un nou sociosanitari, que és molt urgent de fer-lo i el necessitem,
un hospital adequat a les necessitats d'atenció d'avui en dia, que no és una llarga hospitalització, i un CAP en el mateix centre, en el mateix parc, tot junt. I això fa temps que s'està treballant amb el departament i se n'ha parlat i s'ha fet. Si no s'ha portat a terme abans és perquè, com és normal, en el govern som dos socis i un té un model i un té un altre, i un era majoritari i l'altre minoritari, i les coses doncs són així. Per això nosaltres volem governar, tenir l'alcaldia per desbloquejar aquest tema, que des del 2007 que està damunt de la taula amb inversions clares. Tenim un altre tema que parlaven fa un moment, han dit els FP funciona molt bé. Molt bé, per què no la gestiona l'Ajuntament l'FP? No? La gestiona el departament, doncs l'hospital que el gestiona el departament, que són els que saben gestionar hospitals. No? Rai, doncs nosaltres estem per aquest model i la ciutat no hi perd, perquè la ciutat, quan es fa un acord d'aquests, es posen tots els punts damunt de la taula i es pacta que la ciutat tingui la millor atenció i desplacem els sanitaris en lloc de desplaçar els malalts, que és el model de gestió que s'està portant. Ja callo. Molt bé, doncs ara jo. Bé, senyor Cartanyà, no, ja havia demanat la paraula. Senyor Cartanyà, abans deia que els projectes que es presenten han de ser, com a mínim, d'alguna manera creïbles. Perquè vostè ens està dient que s'ha de construir un hospital, un sociosanitari, un CAP. Quants diners representen això? Moltíssims, moltíssims. Em sembla molt bé que vostès tinguin contacte directe amb el departament, però és que clar, el departament encara no ha construït el Joan 23 de Tarragona, que són, no sé si són 43 milions d'euros, m'entén? I no posarà diners aquí quan ja s'ha compromès i encara no ha pogut construir. T'has de posar la cua, però... Quan, si no t'hi poses, tu... Sí, però aquí estem parlant d'aquest... I des del 2017 que teníem la casella de sortida. Estem parlant d'aquest mandat, no estem parlant d'aquí sis mandats, m'entén? Això va aquí. Sí, però si d'aquí sis mandats ho plantegem, potser ens jugarem tots ja. Nosaltres també entenem que, mireu, fa 4 anys, en aquest mateix debat, el senyor Batet va dir... El Pius, en aquest mandat que comencem, haurem de fer tots plegats una reflexió de com ha de ser el Pius. 4 anys després, el més calent és a l'Aigüera. No s'ha fet cap reflexió. Jo crec que ara tirar-nos pel cap el model de gestió del Pius Hospital en un debat o en una campanya electoral, doncs potser no fem prou bon favor al Pius i a la ciutat en general. Tot i això, nosaltres entenem que les competències de salut no són competències municipals i, per tant, que podríem explorar o s'han d'explorar i ho haurem de fer, ara sí, en el mandat que ve, fórmules en aquest sentit. Abans he sentit que la senyora Huguet parlava de totxo, no quan es deien equipaments. És clar, però és que els equipaments, el totxo, serveix per les persones i si tenim una millor residència, possiblement atendrem millor a les persones que hi estiguin ingressades. Primer aboquem recursos i invertim en la que ja tenim, que ja és municipal. Sí, però vostè ja sap que en tenim dues. Tenim la RAC i tenim Montserrat Quadrada. I Montserrat Quadrada s'ha de tancar perquè no està en condicions. I per tant, si la següent que tancarem, si no invertim, serà la RAC. No, és que la RAC s'ha de reformar i s'està fent molt a poc, però s'ha de fer més ràpid. I per tant, el totxo, l'escola de música, serveix perquè els nens i nenes que van a l'escola de música estiguin en millors condicions i es puguin fer altres ensenyaments dels que ara es fan. I per tant, entenem que és important crear equipaments perquè s'han de posar al servei de les persones. Jo quan estic escoltant el programa i el que es proposa, una vegada més el que li deia senyora Rosa, són coses que es venen sentint cada vegada que es presenten els partits polítics, es debat sobre el mateix, i la realitat sempre és la mateixa. ¿Vale? O sigui, tinguem-ho en compte a l'hora de votar, perquè clar, d'ací no ens trobarem que d'aquí 4 anys tornarem a proposar el mateix perquè no s'haurà fet res, això per un costat. Podem Valls estem apostant per les persones. Portem un programa feminista, un programa plural, municipal, però un programa pensant en les persones. Quan jo estic sentint tot el que s'està exposant aquí, a mi me falten persones. Me falten guarderies municipals. Què passa amb les famílies que tenen nens i tenen que portar els nens a les guarderies perquè tenen que anar a treballar? No tenim cap guarderia municipal. En tenim dues. Sí. Dues. Tres. De guarderies municipals. Municipals tenim dues. Municipals dues i tres públiques. Tres públiques. Ens demana una mica de respecte. Vale. Tenim dues. Per les persones de situació de discapacitat, els tenim ubicats al polígon. Tenen un centre al polígon. Es tenen que desplaçar aquestes persones. Cada vegada que tenen que fer alguna cosa, es tenen que desplaçar amb autocars, els tindríem que ubicar al centre del poble.
pensem en totes les persones que estiguin a dintre del poble, no fora. El polígon, utilitzem-lo per a empreses, per donar feina, però no per activitats de lleure, per persones que tenen problemàtica de desplaçament, per portar-los fora en un polígon. Reubiquem-los aquí, a dintre del poble. Bueno, jo també vull parlar d'equipaments, sí que és cert, i el totxo crec que l'ubico en uns altres termes. Si parlem d'equipaments, no, hem parlat d'universitats, residències, anava apuntant, un segon cap, un sociosanitari, això, no, sembla una mica la carta als Reis. Crec que la CUP, les prioritats o el que ve és a desencallar aquestes prioritats i les necessitats no resoltes, no en els últims 4 anys, en els últims 8 anys. I la resta, jo penso que és fer volar coloms o fer més atractiva la campanya, que també està bé, per entretenir la ciutadania. Però jo crec que la CUP, pensem que la urgència se centra en 3 equipaments, que seria la construcció del centre cívic en el centre històric, que ja ho hem parlat abans, tot el tema de l'Escola Municipal de Música Robert Gerhard, que està pendent d'estudi de viabilitat per ubicar-lo a Capadró o no, no? Ja ho veurem, i també pendent de saber quin tipus d'escola volem, no? Perquè primer busquem l'equipament i després definirem l'escola o com va això. Per nosaltres primer definim l'equipament, quines disciplines volem, quina escola de música volem d'aquí 10 anys i després busquem-li l'emplaçament, busquem l'estudi de viabilitat, si va bé en el Capadró o va bé a un altre lloc, cap problema. I el tercer, la seu de la policia local. La veritat, no és una qüestió de poder escollir en aquests moments en el que estem. No és un moment de poder escollir, és un moment de prioritzar i actuar sobre les necessitats que tenim. Senyora Ferrer. Jo. Mirin, jo pel tema personalment, quan sento parlar aquí de pis hospital en una campanya electoral, jo penso que amb la salut no s'hi juga. Jo penso que el debat de pis hospital, al meu entendre, és el Consell d'Administració. Diré dues coses només. Per nosaltres el pis hospital és la joia que tenim a la ciutat, és un hospital de proximitat, de qualitat, de referència a Catalunya, i vull destacar la gran feina que fan els professionals. I tant, ja els hi pots agrair ja. Per nosaltres la gestió ha de continuar sent municipal. El que sí que reclamem al Departament de Salut és un finançament just. La salut és bàsica per la qualitat de vida, no ens cansarem de reclamar el que ens pertoca. Gràcies a gestions que s'han fet. I reclamem. Tenim exemples que ens diuen que la gestió de la Generalitat és molt més eficaç i molt més garantint els drets, negociant, debatent. I reclamem un tracte just, millorant les prestacions i un tracte just amb els treballadors. És cert, necessitem un segon cap. L'Ignasi Sarró està al màxim del seu rendiment. Un nou soci sanitari, nous centres de dia i més inversions a la residència al camp. Sí. Jo és que no vull callar, amb la salut abans fa massa anys que s'hi juga. I es treu en política per agafar compromisos. I nosaltres ens comprometem a seguir les converses i seure amb el departament per trobar una solució de futur. Que això, com bé diu l'Ester, no és una cosa de 4 dies, però ho hem de tancar ara, perquè si no estarem molts anys esperant-se. I s'ha de fer i ens hem de comprometre. I qui farà? Qui prioritza les inversions? Qui prioritza les inversions ara? El nou govern que entri. Perfecte. Hipotecant els ciutadans vallencs i vallenques. Diu, amb la salut no s'hi juga, evidentment que no s'hi juga amb la salut, però tots els que estem aquí representem opcions polítiques amb un programa electoral i amb uns principis i uns valors, i cadascú de nosaltres prioritza unes coses per sobre d'unes altres, i no crec, és a dir, no hem de voler tirar-nos el tema del pius pel cap, ja ho he dit jo també, però jo crec que tots tenim la nostra posició i l'hem de defensar i l'hem de fer pública. El pius, d'acord, possiblement hauríem de construir un pius, vés a saber què, quan, però el pius s'han de fer reformes, i ho sabeu, perquè en el Consell d'Administració això es va explicar. S'han de fer reformes importants, el pius i sobretot el sociosanitari, que ja és d'urgència, és d'urgència, i per tant el que hem de fer és apretar en aquest tema. No s'hi val dir, no, és que nosaltres ens assentarem amb la consellera, estupendo, magnífic, però això, com bé has dit, és una inversió que es farà d'aquí a molts anys. D'aquí a molts anys, i les inversions a més es poden canviar amb els governs que entrin. Bueno, sembla que ja tenim el primer dia de Junta de Portaveus superple, per tant serà estressant. Està fent l'ordre del dia. Sí, exactament, sí. No cabrà amb l'ordre del dia. Però per ficar Valls al capdavant, o com a mínim ficar-lo al seu lloc dintre el Camp de Tarragona, com abans també es deia, també necessitem
obrir les nostres portes i és la corona exterior de la circulació de la comunicació, que amb el nou POM ja queda definida perquè tenim que desenvolupar. I hi ha una cosa fonamental si volem guanyar aquesta capitalitat, que és la molt parlada autovia Valls-Alcover, que uneix les dues autovies. Crec que això és una cosa fonamental que també es té que posar a la cua de les converses que tenim que tindre amb la Generalitat quan estigui disposada a treballar. Clar, són molts temes que estan damunt, però és que torno al meu criteri d'abans. Si aquest criteri que avui sembla que està aquí amb un núvol volant, allò el cloud, que està així, que està en termes més moderns, l'haguéssim tingut fa 20 anys, que no s'haguessin tingut en compte sigles, que tots haguéssim anat a una quan jo abans proposava, que s'haguéssim escoltat entre tots quan s'ignoraven a vegades les veus d'alguns perquè tenien alguna sigla, avui no estaríem debatent aquestes coses. Nosaltres ja fa 16 anys, vam plantejar una nova ubicació del Pius Hospital i vam donar una alternativa, perquè en aquell moment pressupostàriament era viable, fa 16 anys. Però també dèiem, l'actual Pius tenia que ser la residència de la tercera edat amb el CAP incorporat. Claro, els temps han canviat, han passat 16 anys, la situació econòmica no és la mateixa, però si realment estem per la labor i realment estem per ocupar-nos de Valls, jo sincerament, que ja porto 20 anys amb aquest camp, si vostès estan cansades de sentir que tots diem el mateix i que ho fèiem abans, imaginin jo que ho porto sentint ja molts debats. És simplement una situació que és molt degradant per a la política local. Si realment estem disposats, a mi em trobaran, i si sóc alcalde, amb la porta del despatx ben oberta de bat a bat per escoltar a tothom. Tothom. Jo vull treure el tema de les municipalitzacions, que per nosaltres és molt important. Cal recuperar, volem recuperar els serveis que tenim externalitzats i que ara tenim l'oportunitat per acabar la concessió, perquè és l'única manera de garantir els serveis bàsics i de qualitat, garantir els drets i condicions dels treballadors i les treballadores i abaratir costos. I estem parlant de les escoles bressol, estem parlant del servei de neteja i de brossa, que tots abans dèiem, oh, i volem uns carrers nets i tots plegats, doncs jo crec que és de ser il·lus pensar que podem modificar que els carrers estiguin més nets si no tenim el control directe. Em costa molt pensar-ho. També hi ha el tema de la jardineria, de l'enllumenat, del sanejament de l'aigua. També tot el tema del pla especial de Torrents, que sembla que ara ningú se n'ocupa, però penso que és una altra decisió d'aquestes valentes que cal emprendre a la propera legislatura, la intervenció als torrents. Un minut. Ja tenim consensuat i aprovat el pla especial. Tenim un acord de l'ACA per canviar els col·lectors, una gran notícia. Per tant, la CUP el que vol és un pressupost plurianual i d'intervenció, desenvolupament del pla especial de Torrents. I que comenci el minut zero. Apunti-ho a la Junta de Portaveus. Creiem que ja... Jo i la meva generació i la dels meus pares, és cert, ja hem renunciat a viure als torrents, però espero que els meus fills i els amics dels meus fills puguin viure als torrents de la manera que els vivien els nostres antecedents. Yo siguiendo un poco con la línea que está diciendo la señora Huguet, en el tema de los servicios externalizados del ayuntamiento, yo no sé si se ha planteado o se ha hecho antes un análisis para fiscalizar esos servicios y qué controles tienen de las empresas que están realizándolos. El hecho es que la ciudad no está como queremos. Hay dos opciones, se puede municipalizar, como comentáis vosotros, para tener un mayor control, o realmente se puede hacer que las empresas que saben de estos servicios, que son expertos en ese tipo de tareas, hagan bien el trabajo por el cual se les está pagando, supongo que un presupuesto también holgado y satisfactorio. Y el último tema también, porque ahí me lo has quitado de la boca, el tema de los torrentes. Los torrentes también creo que es un tema, ¿cuántos años? Sírveme de apunte. Tela. Pero hay que recuperarlos, es un hecho, es otra cosa que estamos de acuerdo. Otra cosa para la punta de cortavoces. Más Miquel es el primero, es el que más céntrico está, el que podemos sacar mayor provecho más pronto. Se pueden hacer carriles bici, se pueden hacer zonas de ocio para los jóvenes, barbacoas, un montón de cosas. Si todos estamos de acuerdo, ataquemos los torrentes, dejémoslos en condiciones. Me están preguntando el temps, están preocupados por el temps. CUP, 15 segons. PP, 10 segons. PSC, 45 segons. Junts per Valls, 1 minut i mig. Esquerra Republicana de Catalunya, 2 minuts i mig. I vostès més que ells, d'acord? Sí? Sobre el tema de la recuperació de Mas Miquel, nosaltres el que proposem és fer una anilla verda que tingui
que tenga un formato que enlace con todos los torrentes de Valls, ¿vale? Haciéndolo un espai verd on es pugui passejar, on es pugui anar en bicicleta, on se puguin fer una zona de pícnic, això per lo que és la part dels torrents i del Mas Miquel. El que volem crear és una oficina d'assessorament energètic, promovent l'ús d'instal·lació d'energia renovable. És molt important que tinguem un Valls amb energia renovable, ¿vale? El tema de la neteja creiem que és important que s'augmenti el que és la brigada municipal, que s'augmenti el que és els contenidors subterranis. Així s'evitarem també molts problemes de brutícia i de... El tema de la dotació de la brigada creiem que es té que municipalitzar la gestió de tots els serveis que no estiguin complint les expectatives actuals. Nosaltres el primer que volem fer és una auditoria per mirar que tot el compliment estigui fet i que estigui ben fet tal com tindria que estar. Bé, telegràficament, per nosaltres estem satisfets que les llars d'infants sembla ser que recuperi la gestió directa i així garantim el servei de qualitat i el model d'èxit que ha tingut les llars d'infants. Aquí s'ha parlat de la recuperació de Mas Miquel. Nosaltres apostem, evidentment, per recuperar Mas Miquel. Jo crec que ha de tenir un tractament diferenciat perquè ja està intervingut aquesta part de torrent i per tant ha de tenir un tractament diferenciat. Una altra cosa seran els torrents, el pla especial de torrents, en què sí que l'haurem de desenvolupar, però que són molts i molts i molts diners, i per tant ho haurem de fer per fases, i em sembla que m'ha quedat dir que nosaltres també apostem per la construcció d'una nova caserna de la policia local, no per un tema diguem-ne superflu, sinó per dignitat. Temps. Gràcies. 10 segons que em queden, 10 segons donen per molt poc. Només dir-vos una cosa a tots plegats. Ja tinc redactada l'ordre del dia de la Junta de Portaveus, la qual sereu convocada, i tenim feina, i ja us dic, el primer dia reserveu-se tota la jornada completa. Temps. Perquè serà la introducció. Temps. Molt bé. Endavant. Bé, jo ara voldria parlar del que és via pública, que són carrers i places. És un dels eixos principals del nostre programa. Aquests 8 anys ho he viscut de molt a prop, a peu de carrer. I ara aprofito per agrair, ja que sóc aquí, als barris, als meus estimats barris, la seva bona disposició que hem tingut durant aquests anys, el seu bon fer sempre en positiu per millorar la ciutat. Jo aquests dies ho he dit, jo seré la Dolors de sempre, al costat dels barris, dels veïns i veïnes i de la gent de cada zona de la ciutat. Per això el meu compromís és que els projectes de via pública i l'urbanisme de proximitat, tot allò que afecta el dia a dia als ciutadans, si els vellecs i les vellencs ens fan confiança, dependrà directament d'alcaldia. Perquè s'ha fet molta feina, però en tenim molta per fer. Jo m'agrada molt anar a propostes concretes, tinc temps. Canvi de lluminàries al passeig de l'estació, asfaltar els carrers de Sant Josep Pobrer, reforma del passeig Terradelles i reversió integral de l'enllumenat, instal·lació de parcs de salut i canvi d'enllumenat al barri de Mas Clariana. A part barrà una actuació global per convertir en un jardí que esdevingui un pomo verd dins de la ciutat. Eliminació de barreres arquitectòniques. L'altre dia vam fer un debat aquí amb persones amb diferents capacitats i és un problema que tenen. Cada any n'estem rebaixant molt. És una prioritat per nosaltres el tema de barreres arquitectòniques tant per cadires de rodes com per invidents. Intensificar la neteja, incorporant maquinària més eficient, i me'n deixo moltes més de coses, perquè vull fer una pinzellada. Per tant, una forta aposta per modificar, per millorar l'aspecte dels carrers, les places de la ciutat, perquè volem un Valls atractiu i una ciutat que convidi a passejar. En definitiva, una ciutat que faci temps. Jo voldria dir un parell de coses, referent al que deia de les promeses electorals, la Carmen. Apuntis les que fa vostè ara i d'aquí 4 anys les repassem, però jo li diré, miri, amb ocupació del 2016 al 2019 s'ha destinat 1 milió més d'euros, hem crescut gairebé un 91% per les bones relacions que hem tingut amb el Departament d'Afers Socials i Treball per incrementar la dotació i generar ocupació a la ciutat. S'han generat 25 places més públiques a les residències, que vol dir un 30% més. També ho hem negociat per tenir-ho. Per tant, són coses que s'han fet i es pot explicar. Hem introduït a l'Ajuntament el salari a 1.000. Tots els treballadors de plans d'ocupació cobren 1.000 euros, cosa que l'Estat espanyol xiula quan parlen del sou a 1.000. Tindríem més coses per dir en quant als carrers. És evident, la feina dels regidors de via pública és estar al carrer, és evident, si no, no es pot fer, no ho coneixes, però també hi ha una feina de despatx que nosaltres volem reivindicar. Nosaltres creiem que s'ha de planificar.
Està molt bé que quan una persona que té un defecte de mobilitat o un problema de mobilitat necessita un recorregut, li posem totes les facilitats. Però tenim un pla de mobilitat urbana que fa un munt d'anys que està fet, que defineix totes les voreres que s'han d'arreglar, els rebaixos, i això, si es planifica, et pots plantejar que la ciutat en 3 anys la tens tota adaptada. Doncs fem-ho. Estat dels carrers, fem una auditoria, mirem el que hi ha i planifiquem i anem actuant els carrers que estan més malament, els que estan més bé. Està molt bé interlocutar amb els veïns, però no podem només actuar on els veïns interlocuten, hem d'actuar en tota la ciutat. Endavant. Jo aquests 15 segons deixaria el totxo i l'asfalt i em dedicaria, no, a crear equips de referència i consolidats per atendre polítiques d'igualtat i LGTBI. Tenir perspectiva de gènere en les polítiques públiques, urbanisme feminista, economia feminista, educació, salut. Hem de passar la pantalla de la lectura del manifest del Cinefòrum i de la penjada de la bandera irisada al balcó de l'Ajuntament. Temps. La línia està clara. Los ejes importantes están definidos por todos y son comunes. Pongámonos. Es lo que tenemos que hacer. Olvidar las siglas. Aquí hay que vivir por Valls. Es municipalismo, referencias a otro tipo de foros o debates, yo creo que no caben en este lugar ahora mismo. Estemos por Valls, estemos por la gente, tienen que ser los protagonistas. La transformación la tienen que vivir ellos con nosotros. Queda muy bonito, ha pasado muchos años, esperemos que no pasen más. Quizás las agrupaciones nuevas que vamos a intentar entrar en el ayuntamiento tengamos ese aire, unas ideas nuevas, una forma de hacer los proyectos que están claros de una forma más eficiente, mejor gestionados, mejor planificados. Ahí estaremos e intentaremos hacer lo que podamos, que creo que es lo que todos hacemos al fin y al cabo, poner la mejor parte de nosotros mismos para que Valls tiri hacia adelante. Els hi queden 2 minuts aproximadament a cadascuna de vostès. Que s'ha fet una bona gestió. 45 segons, Esquerra. Que s'ha fet una bona gestió econòmica, està clar, i s'han fet moltes coses. Del que ens queixem des de Podem Valls són les prioritats, que entenem que han hagut coses que podien haver sigut més prioritàries i que s'haguessin tingut que començar a fer abans que no ara. Que s'han fet coses, sí, també és veritat, no en són proutes, no en són proutes. Necessitem un Valls feminista, un Valls net, un Valls on la gent hi vulgui viure. La gent de Vall i els veïns i les veïnques necessiten que es lluiti per ells i que se sentin representats en polítiques, però en polítiques de persones, no en polítiques de promeses que després no porten a res. Volen acabar el seu temps? Sí? Sí? Temps. 45 segons, li he dit. Sí. Bé, el que farem amb neteja, brossa i jardineria, nosaltres proposem per fer una licitació amb una empresa d'inserció. Amb aquests 3 serveis ens gastem 8 milions d'euros a la ciutat, les nostres butxaques. Si aquests diners els dediquem a una empresa d'inserció que ocupi a persones de Valls que té amb risc d'exclusió o desocupats, estarem que aquests diners serveixin per crear ocupació en la mateixa gent de la ciutat. Ens gastem 600.000 euros en enllumenat públic. Nosaltres proposem començar a posar plaques solars als sostres dels edificis públics i generar-los la nostra electricitat i aquests 600.000 euros destinar-los a la ciutadania. I sobre policia local i escola de música, molt breu. Policia local, regidoria de mobilitat, seguretat ciutadana, fan un pla funcional, sabem els metros, les sales i el que necessita i podem trobar la ubicació, que nosaltres la volem posar en una de les naus industrials de l'entrada de Valls, la carretera de Tarragona. Escola de música, no hi ha pla funcional. Com que no tenim pla funcional, podem fer volar coloms, decidir on el posem, però primer temps. Farem un pla funcional. Senyora Pujades, vol exaurir el seu temps? Bueno, més que res el que he dit, no? Que tinguem en compte que tenim molta gent que està pendent de la institució de l'Ajuntament i que, sisplau, que ho tinguem en compte, que fem les polítiques pensant en les persones. La senyora Laïz m'ha dit que ja havia exaurit doncs, el seu temps. Els hi queda... Quiero repetir lo que ya han dicho sí, los sí. compañeros, que al final son cosas que se tienen que hacer. Hagámoslas. Perfecte. Els hi queda el darrer minut, serà el minut de conclusions. L'iniciarem amb el mateix ordre que hem fet fins ara a les intervencions. Així doncs, començarem amb la senyora Maria Carmen Pujades, de Podem. Bueno, en Podemos todo el mundo sabe lo que defendemos y a quién defendemos. Lo que tenéis que tener clarísimo es que no vamos a seguir defendiendo políticas, programas, y promesas que nunca se cumplen, eso tenerlo por seguro. Todos los vallencs y vallencas necesitáis que se piense en vosotros, merecéis mucho más de lo que se está teniendo. Necesitáis personas que hayan padecido las necesidades que estáis teniendo vosotros. Por eso os pedimos la oportunidad de poder entrar en gobierno y os pedimos el voto para el día 26, llenando las urnas de votos a Podemos, que nos votéis, porque en Valls sí se puede y en Valls lluitem per tu. Cristina Leit, de Ciutadans.
Valls es parte fundamental de la historia de Tarragona y de Cataluña. Junto a Tarragona y de Reus ha sido durante muchos años el tercer pilar de la provincia. En los últimos años su desarrollo se ha frenado. Perdemos comercio, perdemos población. Nuestro polígono industrial ya no es el motor, no solo de la comarca, sino de la provincia que era antes. Si quieres que Valls recupere su protagonismo como capital de la comarca que era antaño, que lidere el interior de Tarragona, que vuelva a ser una ciudad que cree riqueza, donde la gente quiera vivir y esté orgullosa de vivir, una ciudad amable, verde, sostenible, limpia, cohesionada, participativa e integradora, segura y que mire hacia el futuro. Si quieres ese vals, vota el cambio, vota naranja, vota Ciudadanos. Francesc Caballero, del Partit Popular. Seny, servei i compromís. Aquesta està la nostra ensenya durant els darrers 20 anys. Però Valls no pot esperar més. Cal que el Partit Popular estigui al govern de la ciutat, perquè els altres no han fet el que havien de fer. Hem demostrat que som capaços de dialogar amb tots, perquè escoltem a tots. Per això volem un ajuntament de tots i per a tots. Vull ser alcalde de tots i per a tots. Volem ser la veu de tots els vallencs a l'Ajuntament. Per això demano la vostra confiança i el vostre vot pel proper 26 de maig. Un vot per fer un Valls millor per a tots i pels nostres fills. Tots junts podem aconseguir el millor per a aquesta ciutat, per Valls. Rosa Maria Ibarra, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Valls ha perdut els últims 4 anys. El govern de Convergència i Unió i Esquerra Republicana ha estat absent. Avui tenim una ciutat més bruta, menys segura, en la que moltes persones tenen dificultats per tirar endavant, en la que els vallencs i vallenques tenen problemes per obtenir un habitatge mentre n'hi ha alguns que estan buits i d'altres ocupats, mentre tenim un barri antic que es degrada cada dia. Així és com tenim Valls, però el 26 el podem canviar, ho podem fer. Podem fer un Valls positiu, que recolzi els emprenedors, que estigui al costat dels comerciants, dels treballadors, dels industrials. Un Valls que faci goig, més net i més segur, on vingui de gust passejar. Un Valls que ens acompanyi quan pitjor ho passem, quan necessitem ajuda. Un Valls que tingui habitatge per a tothom, on els joves s'hi puguin desenvolupar el seu projecte vital. Aquest és el Valls que volem els socialistes. I si ens feu confiança diumenge, entre tots i totes podrem fer el Valls que volem. Esther Huguet, de la CUP. La CUP vol canviar la pel·lícula, posar fi a tanta política d'aparador. La gent de Valls reclama una regeneració i ens cal renovar, i l'única formació que pot garantir aquest canvi és la CUP. Ha de ser una CUP forta i determinant. Ens cal fer de Valls un municipi valent. La gent de la CUP som les que volem municipalitzar els serveis bàsics, les de les transformacions socials profundes, les que tenim l'esperit crític, sí, les que treballem per atendre les emergències socials, les que invertim decididament en habitatge, les que lluitem per construir una societat on puguem compartir la riquesa i garantir drets. Som les que portem la mirada lila en les nostres formes de ser i de fer, les que no ens quedem callades davant la violència masclista i diem que no és no. Som el mur de contenció per confrontar i aturar el feixisme i som la resistència activa per fer front a les polítiques d'ultradreta. Som l'ànima de l'1 d'octubre. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Si vols canviar la pel·lícula, atreveix-te i vota la CUP. Jordi Cartanyà. Esquerra Republicana i Compromís per Valls presentem propostes realistes. No volem prometre res que no vulguem fer. Tenim molt clar quin model de ciutat volem. Una ciutat moderna, dinàmica i transformadora. I la volem fer amb la complicitat de la ciutadania, escoltant-vos per saber què penseu i com voleu que sigui la ciutat dels vostres fills i els vostres nets. Volem una ciutat de les persones, una ciutat per treballar-hi, una ciutat per viure, una ciutat que sedueixi. Volem una ciutat que sigui el mirall de la república que volem i governada amb els valors de l'ètica, la transparència, l'honestedat i la participació. Som gent preparada, tenim experiència de govern i sabem gestionar públicament la ciutat. Per això volem transformar-la i fer-la com a tots els vallencs i vallengues vulguem que sigui. Per això, Esquerra Republicana i Compromís per Valls, us demanem que ens feu confiança i que ens porteu a l'alcaldia per transformar la ciutat, per fer un Valls una ciutat referent. Amb la participació de totes i tots ho farem possible. Gràcies. Dolors Ferrer. Sí, en primer lloc, gràcies a tots vosaltres per escoltar les nostres propostes, perquè la decisió que tenim diumenge tots els vallencs i les vallenques és molt important, ens hi juguem molt. Nosaltres els hi proposem amb tota la humilitat, però amb tota la il·lusió, un projecte de ciutat que passa primer per les persones, per les famílies, per la nostra gent gran
i pels nostres joves. El 100% pel barri antic, pel comerç, per les empreses, per la lluita contra l'atur, per la sanitat, i el 100% per tot allò que afecta el dia a dia dels ballencs i les ballenques. Un projecte de ciutat compromès amb el país i amb la seva llibertat. Hi ha qui diu que les promeses se les emporta el vent. No és el nostre cas. Nosaltres som de fer, jo sóc de fer. Sóc de fer-ho junts, de parlar amb tothom i de fer amb tothom. Per baix del 100%, fem-ho junts. Bé, i acabem aquest debat, el debat de Valls. Els agraïm als oients que ens han estat escoltant, els assistents a aquest acte que avui hem celebrat a la Casa de Cultura, els lectors del Vallenc que aquest divendres podran llegir-ho en una edició especial i també els espectadors d'Atac 12, aquí els emplacem i de fet ells qui ho podran veure serà a partir demà dijous a 9:15 del vespre i també a 10:45 de la nit. Els desitjo molta, molta sort en aquestes darreres hores de campanya, que la puguin gaudir, que la puguin disfrutar i que tinguin sort doncs, diumenge vinent en les eleccions. Els emplacem també a seguir informats a través d'aquests mitjans, Hit 103, TAC 12 i El Vallenc. Gràcies.